No hi ha hagut sorpreses a la Q1 i la parella favorita s'ha imposat al circuit de motocross de Montornès a la quarta prova del trofeu català de 2 hores de resistència de quads. Daniel Santos i Oriol Vidal de l'equip Paris Hilton Trivimont han superat la resta de rivals amb superioritat i han guanyat la tercera de les 4 proves fins ara i lideren la classificació general amb comoditat. Això sí, per poder celebrar la victòria al podi han hagut de superar més problemes dels habituals. He entrat a box, però no acabaven d'estar a punt perquè hem tingut un error de comunicació i he tornat a entrar, he fet una volta i he pogut entrar sense que esperés més el quad i així. Després ha sortit ell un altre cop fins que se li ha torçat un braç de direcció i llavors hem hagut de tornar a entrar i he sortit jo. He fet 2 voltes i se m'ha punxat la roda de davant i he hagut d'acabar amb la roda de davant uns 10 minuts. Però la carrera ha estat molt bé, el circuit estava bastant trencat. Pel que fa a la categoria amateur, el tàndem format per Albert Josa i Héctor Alabart del Generation Quad Suzuki han tirat de tàctica per imposar-se a Montornès i així han ajustat la classificació general respecte al líder, Josep Càmera. Sí, clar, una mica de moral. Guanyar el Càmera, que sempre ens ha guanyat en totes les carreres, guanyar alguna carrera per donar una miqueta de canya. Ha estat una jornada de diumenge intensa pel circuit de Montornès, que s'ha omplert de gom a gom. El nivell de participació és bo, diguéssim, no? Avui tenim 46 pilots en quads i hem tingut 12 en Vespa, el qual vol dir que n'hi ha ambientillo encara en aquestes carreres. I és que ja sigui en Vespa Cross o quads, s'ha pogut veure el domini al volant dels pilots participants.